parlar de la llengua catalana i de la seva evolució avui a la Catalunya del Nord, malgrat tot, és fer una mica d'història que abraça 1.000 a 1.200 anys, ja que se sap que la llengua catalana és un producte de segona generació, de segona mà del llatí. El llatí evoluciona després a principis de l'edat mitjana amb un català preliterari, una llengua més comprensible al dia d'avui, a l'entorn del segle XI i del segle XII. La llengua catalana s'ha parlat des del començament, quan es diu llengua catalana, tant aquí, quan parlem d'aquí, la Catalunya del Nord, com el nord o la part nord del Principat de Catalunya, que és el bressol de la llengua, allò que en diem la Catalunya Vella, podríem dir del Rosselló i de la Cerdanya fins a Barcelona i fins al Pallars i la Ribagorça, des del començament. Després se va exportar, evidentment, cap al sud, cap a la Catalunya Nova i cap al Regne de València i ultramar, cap a les Illes Balears. Aquest procés segueix amb tota naturalitat a qualsevol indret d'aquesta geografia durant aquest segon mil·lenni, i quan Catalunya o l'estat català comença a perdre força i de ser mestre del seu destí, podríem dir, s'enceta una mena de procés d'atomització a l'època moderna, a partir del segle XVII, amb un canvi, evidentment, important a posteriori a casa nostra, que és el pas a França, l'anexió al Regne de França, que és una cosa que no se'n saben pas massa les conseqüències quan té lloc al moment del Tractat dels Pirineus, però que de mica en mica té conseqüències més negatives per la llengua, sobretot a partir del segle XIX, perquè al segle XVII o al segle XVIII, allò que es parla a Olot, a Girona, a Tarragona o a Perpinyà, més o manco és la mateixa cosa. En canvi, sí que hi ha una variació dialectal, allò que anomenem el rossionès. Quan diem el rossionès és el dialecte sobretot parlat a la Plana del Rosselló, una mica el Conflent, i poca cosa més, perquè ja el Vallespí o l'Alt Vallespí, ja la Cerdanya, ja són variants dialectals que són més semblants al català que hi ha més cap al centre del Principat. A partir d'aquells segles XVIII i forçosament del XIX, l'aïllament polític, l'aïllament històric de la Catalunya del Nord, l'aïllament relatiu, fa que el català parlat aquí té una influència, s'ha de reconèixer, del francès, que avui encara mantenim gairebé la nostra manera de parlar. Jo, quan estic dient coses aquí, hi ha influència d'aquesta variació dialectal i, malgrat tot, la llengua es manté de manera evident i natural amb una transmissió normal, diem, fins a principis del segle XX. I comença a haver canvis quan l'efecte de l'escolarització en francès, de la política francesa, fa que el francès sigui conegut a costat de la llengua catalana, que la gent d'aquí s'interessa més en un procés diglòssic per l'aprenentatge del francès i que hi hagi, malgrat tot, una mena de, no pas de capgirament o d'una mirada menys intensa i d'una relació menys intensa amb el sud, però que es veu que un futur pot ser més possible gràcies a l'aprenentatge del francès que no pas mantenint massa la llengua catalana. El canvi, i això evidentment és una explicació superficial sense entrar en els detalls, el canvi s'esdevé entre els anys entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. Fins i tot hi ha uns lingüistes o sociolingüistes que han determinat que hi ha un any, que seria 1943-1944, en què hi ha veritablement un canvi que té com a conseqüència, al cap d'uns anys o d'una generació, la substitució lingüística, que fa que la gent que parlava català amb els pares, els fills, deixa de parlar amb els fills la llengua catalana i que no hi ha una transmissió. Dit això,
el fet que tu i jo parléssim català encara avui significa també que hi ha hagut una continuació d'una transmissió intergeneracional, una continuació d'una llengua catalana, després podrem parlar de quina llengua catalana, si es pot fer la pregunta d'aquesta manera, i que fa que encara a l'any 2012 hi ha gent que parli català a la Catalunya del Nord. Dit això, cal ser realista i cal, tant des d'un punt de vista històric que ideològic que sociolingüístic, hi ha hagut una interrupció lingüística i una substitució lingüística, cosa que fa que avui dia el 100% gairebé, a part d'uns quants estrangers de la Catalunya Nord, sàpiga parlar el francès i que en canvi no tota aquesta població sàpiga parlar la llengua catalana. Doncs aquesta és la realitat. Però hi ha un manteniment gràcies a diverses coses. Primer, gent que ha continuat tota la vida a parlar català, gent que ha volgut tornar a parlar català amb un procés més humà que natural, l'interès també d'aprendre la llengua, de tornar a aprendre la llengua i de tornar a fer-la servir en un marc totalment privat, vull dir natural, no pas per qüestions professionals o no pas per qüestions d'interès o de militantisme, i finalment també tota la gent que ho ha volgut pel mateix cantó del militantisme. Llavors, per tornar a allò que es parla encara avui, crec, de llengua catalana, hi ha diverses coses. Allò que he anomenat fa un moment que era la variant rossellonesa, el dialecte rossellonès, jo que són rossellonès, te diré que gairebé està a les acaballes, o en tot cas estem en un procés que deixa el rossellonès per parlar o per recuperar una llengua més estàndard, amb un model més català central, el català que fem servir i que gairebé ja t'estic utilitzant aquí, i que el procés de recuperació i el procés de nous parlants avui passa per la utilització d'un català que no és pas més dialectal. Dit això, crec que en paral·lel la variant rossellonesa que nosaltres coneixem té encara una certa vida que s'està fonent, que està aportant ingredients en aquest conjunt de llengua i que fa que encara la meva generació, la nostra generació, la d'abans i en part la de després, tindrà coses que són parts del dialecte. La dificultat és crear nous parlants del dialecte. Crear nous parlants de la llengua d'alguna manera no és pas una cosa tan complicada, és un aprenentatge de llengua o una transmissió de llengua. Crear nous parlants del dialecte és diferent perquè depèn de la persona que te passa la llengua, que la persona que te transmet la llengua, de la persona que fins i tot te fa de professor per aprendre la llengua. Si aquesta persona és originària de Lleida, de Mallorca, de Girona o de Baixàs o d'Argelès o d'Arles, evidentment la manera de com aprendràs la llengua també hi haurà conseqüències respecte a aquest formador que et passarà la llengua. Aleshores, què queda d'aquest model de llengua que s'havia transmès fins a les generacions de mitjan segle XX o de finals del segle XX? En queden unes formes dialectals en termes de lèxic, com parlem de la botura, com parlem de tota una sèrie de... Quan te dic som fet això, som parlat això, hi ha lèxic, hi ha una mica de gramàtica, però no cal pas mai descuidar, i gairebé s'hauria sempre de concloure un discurs així d'aquesta manera, que quan parlem de dialecte o quan parlem de variant, parlem sempre d'una part ínfima de la llengua. El català és una llengua molt unitària des del començament, i quan estic parlant des del començament estic dient i fent referència a allò que es va formar des d'un punt de vista geogràfic de la llengua. És a dir, com que tenim un bressol reduït de la llengua geogràficament, allò que s'ha escampat, malgrat tot, és l'expansió d'una cosa que és molt reduïda. Doncs explica al mateix temps la unitat de la llengua. I doncs, allò que seria el dialecte, allò que seria el rossellonès, representa un tant per cent molt petit, un 1, un 2, com a màxim, al meu entendre de la llengua. Qualsevol filòleg, qualsevol historiador de la llengua t'ho dirà. Doncs, d'alguna manera, no hem pas
no hem pas de tenir por de perdre aquesta variant perquè es fon de manera natural de la llengua i, a més, sempre existirà en la nostra manera de parlar, sempre viurà amb la nostra manera de parlar i evolucionarà de manera natural, perquè la llengua és un ésser viu i doncs té una vida natural. Evidentment, si té una vida pot tenir una mort. I hi ha coses que ja s'han mort de la nostra llengua, però d'altres s'han recuperat. Tot i ser jo originari d'aquí, tot i ser jo parlant també d'aquesta variant, ja en la meva manera de parlar, ja en la meva manera d'aprendre el català o, fins i tot, per la gent que m'ho ha transmès, s'ha de tenir en compte que la llengua recuperarà o transmetrà el que podrà del model anterior i entrem en una nova etapa de la qual no hem pas de tenir por si hi hem perdut en camí coses del model de llengua rossellonès. Tenim, com a la immensa majoria, com a tot el territori de parla i de llengua catalana, un model que s'està estenent. I encara una vegada de manera natural. Estem en un procés de reunificació de la manera de parlar, això sí. I això ha passat al llarg de tota la història. Hi ha moments en què hi ha atomització i d'altra reducció de les variants dialectals. Doncs, d'alguna manera, allò que estem parlant encara avui dia aquí és segurament més aviat una nova etapa, una nova vida, esperant, evidentment, que no sigui pas una última etapa de vida. El fet, segurament, i amb l'optimisme que n'estiguem parlant ara, amb la voluntat de transmetre aquest coneixement, ens fa ser positiu, d'alguna manera, respecte al futur. Tot i que, com a estudiós, investigador, interessat, usuari i militant de la llengua, pugui dir les coses podrien anar millor, no veig pas al final de la llengua catalana aquí, a la Catalunya del Nord, en les generacions que arriben. Malgrat el que poden dir la gent i que a vegades els especialistes veuen més aviat que els altres les coses que són els mals de la llengua, les malalties de les coses que estàs estudiant, en aquest cas el paper del que passa en el nostre sud de la frontera estatal, en aquest cas, ens fa també ser positius, malgrat que els filòlegs, els historiadors de la llengua, els estudiosos de la llengua ja al sud de l'Albera, a vegades hi ha situacions que podria anar millor, estem passant un moment que podria estar millor per la bona situació de la llengua. Malgrat tot això, vull ser optimista per la llengua aquí i per la seva evolució. Ara, que hi perdem en camí, com ho he dit, coses que ens feia rossellonès o que ens feia dialectoparlants, no passa res. No passa res, és una evolució normal com hem evolucionat del segle XII al segle XVI, del XVI fins al XVIII, del XVIII al XIX i del XIX fins al XXI. I després ens trobarem d'aquí 100 anys per veure com la cosa haurà realment avançat i haurà evolucionat, o en tot cas els nostres descendents o els nostres deixebles, si hem format deixebles. Vet aquí.